El nou pavelló esportiu del Grau de Gandia, una gran oportunitat. És el tema que abordem avui en l'anàlisi, el programa de debat, com sabem, de Ràdio Gandia Ser i Teresa For. Què tal estan? Benvinguts una vegada més a una edició de, de l'anàlisi. Avui ens acompanyen, com sempre, membres de la Corporació Gandiana, iniciant la presentació, en aquest cas, en la regidora d'Esports, de donat que és una, una qüestió relacionada en aquest àmbit, en Lídia Morán, i, a més, representant del Partit Socialista. Gràcies per estar amb nosaltres, Lídia. Ja, bon dia. También contemos la presencia en este caso de Vicente Gregori, representante del Partido Popular al Ayuntamiento de Gandía. Vicente, gracias por estar una vez la mesa con Hola, André, ¿Qué tal? Gracias por convidarnos. Y también, como representante de Compromisos de Gandía Unida y Rechidón al Ayuntamiento de Gandía, también Alicia Izquierdo, una veterana también en aquel este programa, en el análisis. Alicia, gracias por estarnos nosotros. Muchas gracias por convidarme. Bien, están comentando al inicio del, del programa. el nou pavelló esportiu del de Grau i aquest nou pavelló que en principi ja està abordant-se, pareix que ja n'hi hagi una línia de finançament eh, al respecte. En qualsevol cas, Lídia, estem parlant d'una gran oportunitat, però quins són els, les directrius, els objectius que hauria complir una nova infraestructura com aquesta? Bueno, pues, eh, de fet, ja estem en marxa, no? estem ja licitant el que és la redacció del projecte. A dia d'avui tenim un avantprojecte en uns números que són algo genèrics, no? perquè fins que no es redacte no tindrem el que serà el definitiu de del que s'executarà. Se i bueno, creguem que és un, un espai molt necessari, que respon a una demanda molt evident de la societat, de la societat actual eh, gandiana i de l'Asafor, de tots els nostres clubs esportius, Eh, era també una promesa electoral que portàvem en el, en el programa, també després d'haver escoltat un poc les, les necessitats i les demandes aquestes que comente. I és un espai doncs, que pretén eh, donar oportunitats a la ciutat, donar resposta a aquestes necessitats, incrementar els nostres espais esportius per a poder créixer en aquest sentit i, a més a més, també doncs, que pugui generar oportunitats a nivell econòmic, a nivell econòmic i turístic, eh, ja que pues, doncs, l'emplaçament també és estratègic, està al costat de la universitat, entre Gandia i la platja, eh, al costat de molta infraestructura hotelera, i també se podrien organitzar ahir grans esdeveniments, ja que és un espai que, a banda de tindre pistes poliesportives de, de gran amplitud, eh, va tindre també un graderió molt important i, per tant, podrem acollir ahir eh, aconteciments que puguen recollir molta gent. Estem parlant, evidentment, d'una infraestructura necessària per a la ciutat. Recordem també que les últimes infraestructures esportives que es van abordar a la ciutat i les inversions fan molt, molt de temps. Estem parlant de l'època, crec que de Pepa Frau, si no recordo malament. Home, l'última infraestructura que es va fer a Gandia va ser la, el centre esportiu del Grau, que jo també el, el recorde, sí, crec que en el 2008-2010, i, I, al llarg d'aquests últims anys hem fet també una aposta molt important a nivell d'inversió, sobretot en el que suposa el manteniment, la millora i l'adequació de les nostres infraestructures, que com tu ben dius, doncs moltes són molt antigues. No? Entonces, també cal eh, incorporar nous espais perquè la població ha crescut moltíssim, els hàbits esportius estan cada vegada eh, més al dia, més de moda, n'hi ha moltíssima més gent que practica activitat física i esportiva i per tant també necessitem incrementar en, en espais esportius que, que donen resposta a les demandes actuals de la societat. I si no pavelló, eh, Lídia, també abordaria aquestes eh, noves activitats esportives. Eh, no sé, de quines modalitats estem parlant? Lídia? bueno, pues, eh, és un espai que tindrà una gran pista poliesportiva transversal, eh, i després tindrà tres, perdona, una gran pista poliesportiva central i després tindrà tres pistes transversals. A banda d'això també es dibuixa eh, un, un gran espai tipus gimnàs en una sala de 200 metres quadrats aproximadament i després també tindrà sales polivalents més menudetes per fer activitats esportives dirigides, doncs, tipus spinning, tipus eh, body pump, activitat física tipus yoga o activitat un poc menys reglada, no, no, no tan purament competitiva. I a banda d'això també, en aquest recinte, donat que estem eh, treballant de manera conjunta en la universitat, eh, hi haurà un espai dirigit a recerca, a estudis, a generació espontània que anomena la universitat, on es poden generar també sinergies i espais d'investigació per a poder eh, també abordar eh, nous reptes no? associats a aquest espai nou esportiu. Vicent, parlem d'una oportunitat important per a Gandia, i és important no perdre aquest tren de, de les inversions. Quina és la postura del Partit Popular respecte d'aquesta infraestructura? Perquè a hores d'ara encara no han sentit eh, quin és la, el sentir del de Partit Popular. No, no ho han sentit perquè la primera va ser una crítica perquè desconeguem els paràmetres. Ens vam enterar l'altre dia en una roda de, de premsa i ara en aquest debat estem coneguent algun detall més, però nosaltres també, com a oposició i una infraestructura que va ser rellevant per a la ciutat, sí que ens ha agradat que o bé en la comissió d'esports o bé en el Consell d'Esports, que també estan representants els, eh, els clubs esportius, ens haguera també detallat, encara que és veritat que el projecte no es redactarà fins a més endavant, sabem que sempre n'hi ha poden haver modificacions perquè se'ns haguera eh, detallat este, este projecte ambiciós d'una quantia més que important on implica a moltes administracions que al final eh, està pagant el contribuent. El, el, els diners vinguen de la Diputació, vinguen de la Generalitat o, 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 els aporta el propi Ajuntament de, de Gandia, els paga el propi ciutadà de Gandia. Com a infraestructura i com a, projecte és ambiciós i, i, i és, pot ser molt bo. nosaltres sempre també hem reclamat que és veritat que les infraestructures esportives en la ciutat de, de Gandia tenien una falta de, de manteniment, tenien també una falta d'ampliació. Els clubs esportius de, de Gandia estan creixent molt en els últims anys perquè la gent s'està involucrant molt en la pràctica esport i, i això s'ha quedat eh, curt, s'ha quedat poc per a, n per a la quantitat. N'hi no ha que actualitzar-ho, n'hi ha que ampliar-ho i sobretot que s'adapte també a les noves demandes de, de nous esports que estan apareguent i que no tenen cabuda i possiblement en el poliesportiu tradicional que, o tradicional o en l'únic que, que tenim, que no tenim eh, un altre. Però bueno, també sempre he pensat que abans de fer també una gran infraestructura s'ha de pensar ben bé, perquè quan fas una infraestructura no sols el cost que va tindre, jo crec que se va parlar de 7 milions d'euros de, d'inversió, sinó el cost que va tindre després, perquè hi va haver un, un personal, un manteniment, una sèrie de, de qüestions econòmiques que a l'Ajuntament de, de, de Gandia, o cofinanciat, no ho sé, perquè la cofinanciació ve per part de l'obra, però no sabem després aquest manteniment. I en quant a, a poder utilitzar-lo per a esdeveniments de, de la ciutat, sempre és benvingut, però nosaltres també al govern li posem les piles en què ja existís un espai com l'Espai Baladre, en la que fa sis anys que està paralitzat i no s'està utilitzant. Nosaltres hem reclamat un pla d'usos, un pla d'activitats, una programació contínua i fa sis anys que està paralitzat. Per tant, por ens dona que quan estiga l'altre tampoc se li doni contingut. Al final hi ha que donar-li contingut a les coses per a que tinguem vida, si no, no tenen sentit aquest tipus d'infraestructures. Poden ser molt bones en la teoria, en, en els plànols i a l'hora de la pràctica esportiva, però evidentment s'ha de donar contingut, s'ha de tindre un bon manteniment per a que no de, i per a que la gent, evidentment, eh, vagi com un espai de, de referència i els utilitzi. Bé, també positiu per part del Partit Popular i ser binomi entre investigació, educació, en qualsevol cas, i la part esportiva, que és la, la infraestructura que va utilitzar-se per les dues vessants. A veure, el, el, el binomi, jo sempre he defensat, el Partit Popular sempre en defensat, que el binomi eh, esports i, i turisme eh, funciona. Ho vam demostrar també nosaltres quan estàvem en, en el govern. Jo crec que, que s'ha continuat en aquesta línia, que quan fas un, un esdeveniment eh, esportiu associat a, a, a la platja o a, a la capacitat turística que té la ciutat de Gandia sempre funciona, sempre és benvingut i té una, una bona eh, acollida. Per tant, aquesta part està coberta i a més a més ho associes a la Universitat eh, Politècnica que li pot donar. El problema que teníem també ahir, la infraestructura eixa de l'Innova, no sé si se va a, a incloure dins del, del, del projecte. no, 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 ho sabem, no sé quina va ser la implicació, però això també ens haguera agradat per part del Partit Popular, en aquest cas en l'oposició, que sense hagués també informat quin va, ser, quin va ser el paper també de cada administració, perquè entenc que la Universitat Politècnica també tindrà molt a dir, no sols en el que és el projecte en si, sinó en el funcionament de després de tindre la infraestructura, al igual que la Diputació i la Generalitat, si sols van a posar aquests diners o després també van a ser partíceps en el comanteniment d'aquesta gran infraestructura, que al final també parlem d'una gran infraestructura de molts metres quadrats i que va suposar un cost elevat també per a l'Ajuntament de Gandia. Alicia, una gran oportunitat, no només per a la platja, sinó per a tota la ciutat, a la comarca en, en general. I, evidentment, també parlem de que el govern ho, reconeix i s'ha necessitat d'actualitzar no? el que són les infraestructures esportives en la nostra ciutat, Alicia. Sí, bueno, la veritat és que no és fortuït que hagi arribat una inversió així, amb un projecte així, se portava temps treballant, ho comentava la meva companya Lídia, el que passa és que sí que ha sigut un poc que jo crec que hi ha hagut molts factors que de repente han confluït i ha sigut possible treure endavant això, perquè l'Ajuntament és cert que ho treballava, de repente la Politécnica sí volia invertir en fer una infraestructura nova no en este projecte, no? era una infraestructura més xicoteta, però a l'entrar també el que ha sigut el govern de la Generalitat en aquest cas i apostar per aquesta infraestructura i l'Ajuntament de Gandia voler aprofitar les inversions de la Diputació que donaven per als municipis, pues, la veritat és que ha quadrat molt bé no? i al final una cosa que igual anava a ser exclusivament o específicament de la Politécnica, més menuda i d'ús igual més propi, s'ha acabat convertint en un projecte en benefici de tota la ciutat, del teixit esportiu, turístic eh, i en general també. Crec que és molt important una infraestructura que més enllà del que està pensat moltes altres que tenim, del que és entrenament i la pràctica esportiva més diària, competicions més xicotetes, li dona a Gandia també la possibilitat d'acollir ara també els que són esdeveniments esportius més grans i fins i tot doncs, també culturals, musicals, musicals etc. I efectivament doncs, jo crec que al final ha sigut una coordinació molt bona entre les administracions i que hem decidit que, que aquesta inversió era molt interessant per a, per a la ciutat se té ja, ho comentava ja Vicent, una línia clara del de que té que ser eh, posteriorment com poder abordar i ser, pues, este, un treballador, eh, un, porter, eh, tot això com s'abordarà? Jo, jo no, no estic tan tan ficada i eh, jo crec que en això ho pot explicar molt millor, però sí que és cert que si vols que et parli un poc en la concepció del projecte era molt interessant perquè Sí m'agradaria abordar un tema que recordo, no sé si ens vas comentar en un principi que l'anàvem a tractar sobre l'afecció que podia haver de cara a la Marjal o els entorns o les zones verdes del voltant. No, jo crec que el govern va apostar fermament per aquest projecte, també donant suport a la proposta, en aquest cas, de, del Departament d'Esports, quan ho tenia tancat, perquè el solar en el que se construeix és un solar que ja era dotacional universitari, és a dir, que dins del Pla General d'Ordenació Urbana és un espai urbanístic, o sigui, sea, que no, quede clar, Alicia, no n'hi ha ninguna afecció cap al marxar. Està totalment fora de, de les parcel·les d'afecció del que són mediambientals de cara a la Marjal i ja el Pla General la contempla com a eixa parcel·la. Justament per això l'Innova que comenta Vicent, que està allí plantat allí morint-se l'esquelet aquell, està justament en, en, eixos mateixos solars perquè ja ho era, però crec que també s'ha pogut treballar molt bé el projecte, almenys en línies generals, pel que nosaltres hem estat escoltant dels companys que es contaven, és un pavelló que ja està pensat des de la nova perspectiva de l'arquitectura sostenible i de les infraestructures sostenibles des del punt de vista de de l'ús propi de, de l'aigua, de l'energia, dels entorns verds que van envoltar-lo, del material fins i tot de construcció que va utilitzar-se. És a dir, que, que crec que va molt més enllà exclusivament de fer sols una infraestructura com a concepte d'obra, sinó que ja anem a apostar no?, per, per moltes qüestions, també fins i tot la ventilació eh, i tot el sistema que va fer-se. Sobre el tema de la gestió posterior, pues és com tot, clar, que quan tenim un espai nou, Pues lógicamente. conserges, manteniment, neteja, llum, aigua, clar, però no podem apostar per una cosa sense assumir l'altra, això sí, està bé. clar. I en aquest cas, eh, si no m'equivoque, si no, Lídia me corregeix, entenc que som exacte, la Politécnica i l'Ajuntament de Gandia els que com a propietaris i usuaris eh, principals d'aquest edifici se treballarà per a, per a veure en quins paràmetres, però si ja ara me dius quants conserges o quanta gent, jo no tinc ni idea, no a la veritat. Tan, tan no, no, a fons, no ho sé tant al detall. en qualsevol cas, sí, eh, confirmar en Lídia aquest manteniment posterior, eh, com va ser el 50%? S'ha parlat en un qualsevol cas? A veure, jo crec que és el sistema avançant molt, no vols dir que no s'hagi treballat, sí, sí. que <laughs> no s'hagi parlat. Encara la... no hem redactat el projecte. Clar, el projecte. El que sí que n'hi ha és una evidència de que això se produeix ara, però hi ha un treball previ molt important, sobretot en aquest cas per l'anterior alcaldessa, actualment per l'actual alcalde, no? d'aunar eh, o, o fer confluir eh, l'aportació econòmica de moltes administracions. Això comporta pues, també un treball previ, no?, el, també li dóna magnitud al projecte, no? la, la importància, la, la bona acollida que ha tingut per moltes administracions de voler apostar en aquest espai. Sí, I... perquè recordem, Lídia, Diputació, Generalitat, a part, a part també l'Ajuntament de Gandia i la universitat. universitat. De la, la de la Generalitat ja tenim un conveni de 3, de 3 milions i mig aproximadament, de la, de la Diputació fa una setmana se'ns se va otorgar una ajuda de 1,6 eh, uno, sí, euros per a aquest projecte. Eh, i el, el que parlava, no? encara estem en converses en la universitat, que sí que hi ha una voluntat i una evidència de que està metent en una quantitat econòmica que poden aportar, perquè ja teníem previst un projecte, com ha comentat la meva companya, de fer un, un xicotet pavelló esportiu, per tant, pues, estàvem parlant d'un milió i mig aproximadament, però és algo que encara eh, no s'ha materialitzat i que estem en, en tasques de, pues, per lo que diem, no? Eh, s'està treballant de manera conjunta l'aportació que va fer-se després en el paper eh, que la universitat o l'Ajuntament tindran en la cogestió, no? de si va ser un ús al 50% o 30-70% o 70-30% no? a favor d'una part o una altra eh, i estem un poc avançant-nos. El que sí que n'hi ha, evidentment, és una voluntat i, i una claríssima evidència de que es van a posar tots els recursos necessaris perquè que aquest espai després funcioni en el dia a dia. I sabem ja que n'hi ha una, una demanda que, si el tinguéssim demà, demà estaria ple, perquè tenim clubs esportius, el baloncesto, el voleibol, el hockey, el volei, el patinatge, tots gasten pavellons, tots necessitem més espai i tots estan demandant més espai. De per sort, Gandia és una ciutat demà, que demanda si molt. Demà, si el tinguérem, estaria ple. Y en este sentido, pues eh, estén trabajando y cuando tienen las cosas un poco más adelantadas también se informará. Yo sí que, por contestarle a Vicent, sí que sé que en los meses previos, por parte de la anterior alcaldesa, en el portavoz del Partido Popular, sí que se han tenido converses se va a explicar el proyecto de alguna manera, eso es el que te encantés. Y de toda manera, Witten en Comisión y Witten me va a aportar algo más de información, que es un poco el foro más formal aún eh, de poder comunicar y, y se informará un poco en más detalle de, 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 de todas estas cuestiones que estén hablando así. Estén hablando de la licitación de la redacción acción del proyecto, pero ya eh, portar y en Daván. En, en principio, ¿quién es la data que va de alguna manera el gobierno que puede iniciarse ya la primera pedra en, en esa infraestructura? Bueno, los temas en la administración son lentos porque son garantistes de manera que a día de hoy ya se ha tancado el periodo de, eh, de presentación de ofertas, se están valorando esas ofertas y comenzará a redactarse el proyecto pues, a final de este mes. els mesos que pugui tardar la redacció del projecte pues, al voltant de 4 o 5 mesos i una vegada que estigui redactat aquest projecte començarà la licitació de l'obra, que pot ser pues, 4, 5, 6 mesos. I una vegada que estigui adjudicada la, la licitació se començaria eh, pues, a dur endavant l'obra, de manera que jo crec que per l'any que ve, a final d'any o a meitat de l'any que ve, al mes de juliol, setembre... O sea, en qualsevol cas, abans par... d'eleccions. De abans d'eleccions començaran de les obres. Això era indudable. Sí. <laughs> No, home, no, que res perquè tenim els diners, vull dir, la confluència i és un projecte que se vol durar a terme, la idea és que siga algo que puga permaneixer, no, no que dependa, dependa de si la pròxima legislatura està el Partit Popular que el projecte pugui anar endarrere o no, de tota manera jo crec que és un projecte que genera confluències, que, que genera consens per lo que estic entenent i a més que jo crec que és molt bo per la societat i sobretot l'oportunitat de que estem parlant d'una inversió de 7 milions d'euros d'altres administracions, evidentment, però que a la ciutadania de Gandia va costar-li un 10% d'eixa inversió, de manera que no podem deixar perdre aquesta oportunitat. Uh -huh. Estem parlant, Vicent, que, pel que està bé, és evident, la universitat ha fet eh, números i ha dit que eh, sí que ens convé fer aquesta infraestructura aposta per la nostra ciutat. Sí, bueno, en, el seu dia també eh, apostava per, per, per el nova, jo crec que la Universitat Politécnica de, de València cada vegada està més arraigada a, a Gandia, està apostant fort i benvingut siga també la, la inversió per part de, de la universitat, no sols en instal·lar eh, més graus o més estudis o més càtedres que també eh, molt en, en tema d'innovació i d'investigació, sinó també en el tema eh, esportiu, eh? benvinguda siga aquesta inversió i benvinguda siga la inversió també d'altres administracions eh, que jo dic que al final també recauen sobre les butxaques de, de ciutadans de Gandia. Moltes vegades tenim el concepte del diner públic com si fos una, una maquineta que està ahí fent diner però siga de l'administració que siga ho està, ho està pagant el, el propi eh, el ciutadà. Per tant, el que és la, la, el projecte i la idea, eh, benvinguda siga. Ja Nosaltres sempre demanem informació per a poder tindre aquest pues, eh, criteri i aquesta valoració, inclús a tard eh, idees, perquè clar, si a nosaltres ens hem contenjat fet, mai podrem aportar eh, el que nosaltres consideraríem que podria ser eh, millor, que segurament com un projecte de tanta envergadura pues, doncs, tindrem molta també a dir i a aportar pel que estàvem comentant, fer el comentari de que evidentment se eh, començaria abans de, de les eleccions, impeminablement perquè és un criteri polític, però això acabarà en una pròxima le, le, legislatura i no sabem qui estarà governant, per tant és important involucrar en estos projectes de de ciutat, jo crec que a tota l'administració en este cas, a tot el el conjunt de de, de partits polítics Indudablement, a, a Gandia li fa faltar eh, una millora de les infraestructures eh, esportives i això és eh, impepinable. Ho veiem en el poliesportiu, en la piscina de grau que ara s'acaba de, de reobrir després d'uns de, de uns mesos eh, eh, tancada, però així i tot la ciutat de Gandia les, les necessita. Però nosaltres volem pues, això, que siguin les millors, que siguin adaptables a tots els clubs eh, esportius i sé que és encara molt temprà per a demanar eh, com va a, a establir-se, però bueno, m'imagino que el govern sí que estarà eh, treballant en aquesta espècie de, de ració perquè al final, quan conflueixen tantes administracions pues, bueno, algú ha de ser la veu cantant i és el que ha de portar endavant eh, el, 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 no sols el, el manteniment sinó la gestió eh, diària i això sí que recau aquesta part econòmica sí que recau sobre una única administració que segurament és l'Ajuntament de Gandia hem de recordar que l'Ajuntament de Gandia Finlàndia està en una situació econòmica aquesta setmana sense anar eh, més lluny i si hi ha un informe de, de l'AIREF que encara estem en, en, en alto riesgo de situació econòmica per tant assumir eh, tots aquests eh, costos eh, que a dia d'avui no, els, no, els, no, els tenim pues, eh, és un puntal més per a, a l'Ajuntament de Gandia, per això també és important definir què va ser eh, el dia després de que se posa en funcionament d'aquesta gran infraestructura. Vicent, eh, aquesta nova infraestructura estructura tan importante y esa nueva oportunidad para la, la ciudad va aparejada, por desgracia al um, tema del INNOVA y ese esqueleto, como comentabais, que está allí, permanece, es necesario también abordar eh, una solución y, en que este sentido. Es el momento ahora también de decir qué es lo que eh, se podría hacer en esta, en esta zona que queda el esqueleto. Sí. Porque la idea era muy buena. Claro, yo, lo que no he visto es el proyecto en sí, no sé si lo que es el esqueleto se... incluís en el, en el nou projecte o va als voltants que no ho desconec. Eh, no ho sé, la idea del projecte del, de l'Innova eh, era bona, al final parlem de, de combinar eh, investigació, eh, empreses, formació de, de, de la universitat en el, en el dia a dia. Eh, N hi ha més eh, fórmules, no sé si eixa era l'única, estem parlant de l'Innova, farà més de deu anys que està eh, paralitzat, per tant, no, no sé si ja eixa fórmula ha quedat caduca i n'hi ha altres vies alternatives. Eh, segurament se podria haver eh, incluït, no, és que no ho sé, desconec el, el projecte per a poder eh, saber-lo, però des de llavors que la capacitat d'innovació i d'investigació de la universitat associada a la ciutat de Gandia sempre és eh, positiva. I, sigui benvinguda perquè li dona doncs, molta al final, productivitat a, a la ciutat, que ho busquen també en les, en les empreses de la ciutat, en el caràcter innovador també dels estudis que se, que se realitzen així, que és un poble que estem parlant també o, que, o el que vol fer-se en el, eh, FP Integral que demanava la, la societat, no? que que, lo que la demanda que n'hi ha de, de de treball en, en, en l'oferta que, que existeix eh, pues, case, no? i que no n'hi hagi més d'una cosa que després no, no troben treball sinó que, que casse i un poc també el era posar tots aquests elements eh, ahí. jo crec que pues, podria ser bo perquè desconec si això s'involucra sí, perquè també han parlat d'una part d'investigació que no sé si està inclosa en aquest projecte Alicia, és el moment d'abordar també aquesta qüestió, l'Innova. Estem parlant d'un esquelet, recordem, a l'entrada justament de la platja de Gandia en tot el que comporta, però allò del de, paisatge que aportem de cara a un turista, a un visitant, que no és el més adequat, més, la veritat. Home, és horrible. <laughs> I això és sap... la realitat. <laughs> no reconeixer que sí. arribar allà ja és horrible. Però bé, bueno, jo estava fent un poc de memòria, eh, escoltant un poc a Vicent, el projecte de l'Innova, si no recorde mal, fou un dels projectes del govern de l'última legislatura del govern de José Manuel Lorengo com a alcalde i crec que en entrar el govern del Partit Popular va ser quan es va paralitzar aquest projecte. Va ja, perquè no, els diners no, no estaven... Bueno, però vull dir, es va paralitzar en la, en la legislatura del Partit Popular i jo recordo quan nosaltres entrarem al govern ara fa sis anys i Lídia i jo entrarem juntes, teníem dos projectes com totalment paralitzats, que fou l'Innova per un costat i la plaça del Tirant en les casetes per un altre, perquè jo recordo que aquell jo l'ensomiava per les nits, perquè en un principi el portava jo des d'innovació i comerç i després hem sabut al final reconvertir-ho. No? Almenys un, un dels dos s'ha sabut reconvertir, exactament. Sí, i això sí, però efectivament l'Innova va a dia d'avui eh, com a concepte, crec que en el seu moment era importantíssim i ja hauria sigut una aposta important, eh, però crec que a dia d'avui estem en un altre paràmetre respecte a aquest edifici. El govern, almenys en aquest moment, no tenim un interès ni crec que hi hagi un interès per agafar aquesta estructura i refer-la. Crec que aniria més al voltant de justament que s'eliminara aquest esquelet per donar-li també protagonisme i potencial al pavelló i un entorn molt més amable eh, però estic parlant per parlar, com una com una opinió quasi més de ciutadana que no com a responsable política, perquè tombar gres infraestructures, sabeu també que això és un dineral a nivell d'enginyeria és molt complicat i que eh, i el projecte del pavelló no està pensat just en el en la parcel·la on està l'Innova, d'acord? És sí, a dir, que continuarà la infraestructura de l'Innova? No, no, no té per què continuar, però que el pavelló no va construït just en aquesta parcel·la, va en la del lateral eh, en, en concret. Per tant, jo desconec, però sí que és cert que hem estat parlant i hem, i hem debatut i, i és de veres que nosaltres pues, vas allí, ho veus, una entrada, i veus aquell edifici, clar, el més bonic seria que el protagonista protagonista, per dir-ho d'alguna manera, no? però bueno, que ja que se va fer una infraestructura que serà molt bonica i molt amable també visualment, és el que va intentar-se eh, que no estiguera al costat d'aquesta estructura. Això se pensa i s'intenta, però jo ja ve perquè les qüestions tècniques, però bueno, no hi ha un objectiu de recuperar-li no i fer el pavelló. Això, no, això no, no existeix ara. y bueno también eh, no, no sé, no no sé no insistir en el tema porque es que parle per parlar es un poco como has visto tan embrionario y también y tal yo creo que lo principal es el proyecto que se está haciendo del pabellón y lo altre sí que o parlen pero bueno han en preguntando ya ni me interesante ahora realmente sea cómo mira evolucionando está comentando Alicia lo importante es el el pabellón en sí pero también isa part complementària o almenys desfer-se d'una infraestructura que en aquests moments no aporta res a la ciutat, sinó més bé al contrari, eh, entenc que també està plantejant-se per part del govern què fer en l'Innova. És el moment. Oi, jo crec que el que ha de quedar eh, patent és que una inversió no va aparellada en a una actuació en l'altre espai. No obstant, és de veres que una vegada que es, es farà aquest espai esportiu nou, eh, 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 molt important per a la nostra ciutat i que creguem que va ser un generador d'oportunitats, hem també de, alhora, començar a planificar què es fa en l'altre espai. No obstant, això encara no està definit. Eh, jo crec que, un punt, des, del punt de, des del punt de vista de la sostenibilitat, el que apuntàvem també com a Ajuntament, eh, pues, seria interessant també poder recuperar si en aquestes estructura es poguera acabar un edifici i poder fer alguna cosa ahir. En cas de que no, pues, òbviament, actuar i tombar-ho. No? Entonces, ahí n'hi ha eh, diferents possibilitats que hem d'abordar. El projecte com a tal de l'Innova en si, eh, tal volta no, per lo que parlàvem, igual ara eh, hauríem de plantejar-nos un projecte nou, però no sé, encara no està definit què se faria en aquest espai. De tota manera, el que s'ha fet és planificar l'edifici del pavelló un, en, una, man, en un espai adjacent, ahir n'hi ha 30.000 metres quadrats que són de propietat municipal, ja eh, registrats en el pla general eh, urbanístic com a usos dotacionals. Sí, no hi ha que fer modificació del pla Clar, general. I, no. i, I això és imminent i el que volíem era aprofitar l'oportunitat, dur a terme el projecte i no tindre coses en les quals eh, ens, ens poguerem despistar no? o poguerem condicionar que això se materialitzara. Pues eh obviamente des del de govern i des de l'ajuntament s'està treballant, s'està pensant que es fa en aquest espai, eh però és important dir que no afecta a la de del altre projecte. Insem ràpidament ja una tercera ronda de de conclusions eh, Lidia eh la importància evidentment de, de esta infraestructura. Bueno, pues com parlàvem, no? per qui també estigui escoltant-nos, fer una explicació resumida de lo que comporta el projecte. És un pavelló poliesportiu, universitari, i li hem ficat el cognom de Sostenible, perquè per lo que apuntàvem abans i per que ha comentat la meva companya Alicia, que ha fet un poc més d'incapient en aquesta qüestió, eh, que va tindre pues, una construcció ja molt ben pensada, a més seguint un poc les directrius dels, dels ODS i dels objectius que tenim de l'agenda 2030, eh, que va generar moltes oportunitats, que a nivell esportiu, eh, en el dia a dia tindrem tres pistes transversals per a poder practicar esport i que puguen estar entrenant tres equips o tres clubs diferents alhora, en el dia a dia, eh, que tindrà una capacitat aproximada de públic eh, en graderio de 3.000 persones, unes 1.800 fixes i unes 1.200 en graderio mòbil, que en el, en el moment en què es gaste la pista transversal eh, es podria treure i que a més també és compatible en, en fer esdeveniments eh, esportius d'alt nivell o culturals, concerts, etcètera, també, en el qual incorporaríem encara més públic perquè es podria gastar part de la, de la pista no? per a això. Llavors, com a resum, és un espai, jo crec que que té molta importància per a la ciutat, que a més va tindre una repercussió directa en el dia a dia dels nostres ciutadans, sobretot dels nostres esportistes, i que a nivell econòmic eh, pot generar moltíssimes oportunitats i que ens pot eh, referenciar i potenciar com a, com a ciutat. Vicent, conclusions i sobretot, què aportaria el Partit Popular al respecte que evidentment no ha vist el projecte en si, però quina és la idea que potser eh, creu que seria convenient introduir eh, un nou paràmetre dins d'aquesta nova infraestructura que en aquests moments potser no hagi abordat el, el govern? bueno, per, a poder aportar alguna cosa nova s'ha de conèixer el que n'hi ha, perquè potser aportes alguna cosa que ja eh, existeix. Per tant, jo el que sí que demania és més informació de, al voltant del, del projecte, també per a poder fer pues, aquest tipus de preguntes que estem llançant-les a, a l'aire que no tenim eh, resposta, però jo crec que fins a que arriba aquest moment sí que s'ha d'optar i invertir en les infraestructures actuals, que són les que estan utilitzant-se per part de, dels clubs esportius de, de la ciutat de Gandia eh, ara, i intentar també rebaixar els preus dels eh, d'esports que estan eh, en les infraestructures eh, esportives i, i des de l'ho involucrar a tota la societat, eh, el govern a, a l'oposició, també als clubs esportius perquè al final és una infraestructura que al igual que hem tingut este poliesportiu o que tenim este poliesportiu que porta tants anys aquesta infraestructura vindrà per a quedar-se molts anys, per tant jo crec que n'hi ha que involucrar-nos a tots per a fer d'esta una millor infraestructura eh, per a la ciutadania de, de, de Gandia. Quan coneguem a millor el, el projecte doncs pues, podrem aportar moltes més, més coses i sí que ens agradaria que ens feren partíceps d'aquesta nova infraestructura. I per últim, Alicia, conclusions. Bueno, jo crec que no hem perdut la perspectiva de seguir apostant i invertint per les infraestructures esportives que ja existeixen, perquè també és un acord de tots els membres del govern. Just esta setmana Lídia anunciava el canvi de la coberta de la piscina al poliesportiu i, i diverses intervencions. Jo crec que en els pressupostos municipals de l'any que ve eh, no vaig a donar ningú titular, però vull dir, eh, és cert que hi ha una aposta ferma per part de tot el govern de donar suport al Departament d'Esports per, per millorar també la partida d'inversions en el manteniment de les infraestructures que ja tenim. És una sort que a Gandia tant moltíssima gent pràctica esport i crec que són unes instal·lacions que moltes vegades és que s'estropegen molt perquè és que va moltíssima, moltíssima, moltíssima gent, si allò estigués tancat sort. i no n'hi ningú, ningú, eh, doncs no. Però crec que sí que hi ha una posta ferma per, en aquest cas, una nova infraestructura amb el potencial que té i seguir augmentant per fer el manteniment de les actuals i com no també no perdre les oportunitats. Hem parlat d'aquesta inversió per part de la Diputació, però crec que el Govern també hem sabut, en aquest cas, plantejar dos propostes a la Diputació perquè hem rebut el 1,6 milions d'euros per al pavelló i l'altre projecte també és un projecte 100% medioambiental que és el corredor verd de la zona del carrer Ribera Baixa, Platja de la Huir i ampliació també amb el conveni de Rústiques i jo crec que són dues línies que tenim molt clares, no? El fet d'inversions i de sostenibilitat i ahí, pues, bueno, eh, també vull deixar clar ja que hem rebut una crítica aquestes últimes setmanes, almenys ja com a grup municipal que eh, sembla que volem deixar perdre inversions en la ciutat, apostem totalment per aquesta inversió perquè realment està molt ben pensada, és sostenible, és positiva per a la ciutat i no té un impacte mediambiental. I crec que els meus companys tots eh, pensem el mateix i és una aposta porta totalment ferma, o sigui que estem contents el nou pavelló esportiu de, del Grau. una gran oportunitat, Alicia, Lídia i Vicent. Gràcies per haver estat així una vegada més en, en l'anàlisi, aportar les vostres qüestions. En qualsevol cas, es esperem a vostès la setmana que ve, una vegada més així en l'anàlisi.